El mar sempre ha format part del nostre caràcter. Potser per això som així. Gent que sempre ha anat una mica contracorrent. Tranquils quan cal, però esbravadors d'onades sempre. Exploradors que recorren quilòmetres i quilòmetres de costa. Gent que no necessita brúixola per saber quin és el seu nord. Dels que, quan cauen, saben ressorgir amb més força. Gent que salpa quan no hi ha sol per veure'l néixer a l'horitzó. Dels que tenen el rumb fixat en un somni i lluiten per tenir les aigües més netes i més vives. Perquè el mar és aventura, és passió, però, sobretot, són històries. Catalunya, terra de mar. Catalunya. Generalitat de Catalunya.